una vintena de nens i nenes van participar diumenge en la primera duatló escolar realitzada a l'Hospitalet de l'Infant. S'esperava que fossin uns quants més, però el vent que va bufar diumenge no va acompanyar la jornada. Aquesta prova s'emmarca en els Jocs Esportius Escolars de Catalunya, està organitzada per l'àrea d'esports de l'Ajuntament del municipi i el Consell Esportiu del Baix Camp i es va disputar a la platja de l'Arenal de l'Hospitalet. El que volem és ficar el nostre municipi al mapa, no? Llavors nosaltres el que fem és demanar actuacions de l'organització que sigui, vull dir, és igual que sigui de la Diputació, que del Consell, que sigui una federació, el que volem és a través de, bueno, de l'àrea d'esports i de les entitats que tenim, com la rítmica, el judo, les serres del mestral, etc., etc., els escacs, no? El que demanem és que puguin, o sigui, fer moltes coses aquí, perquè d'aquesta manera posem el municipi al mapa i la gent el conec, els agrada. Avui l'espectacle és magnífic, no? Amb la platja. Segons la categoria de cada participant, la prova era més o menys dificultosa en quant a metres, però tots havien de disputar una cursa a peu, una en bici i una altra a peu. Entre els participants, tres germans del nostre municipi, els quals van córrer en diferents categories, però tots tres van fer pòdium. Els voluntaris de Protecció Civil també van estar presents en aquest duatló després d'haver-se estrenat el cap de setmana anterior. La setmana passada Protecció Civil va estar a la Fira d'Abril, va estar també als Vals de Saló i aquesta setmana han vingut a fer un cop de mà en aquesta duatló i bueno, el que nosaltres demanem de Protecció Civil és això, no? Que col·laboren en tota aquesta mena d'accions que se fan aquí al municipi i òbviament també quan comencem a ficar en marxa tots els plans d'emergència, doncs ells també estaran dintre. Al final de l'acte es va fer entrega dels premis als tres primers classificats de cada categoria.